Este matí, com a regidor de Serveis Urbans, he acompanyat el president de la Generalitat, Ximo Puig, en la seva visita al nostre poble, on ha visitat algunes falles d'Alzira i també hem aprofitat per almorzar en el casal de la Falla Caminou. És un verdader plaer acompanyar en la meva última etapa de la política activa al millor president del govern valencià dels últims 28 anys. Ximo Puig està demostrant ser el president de tots els valencians. També ens ha acompanyat la consellera Rebeca Torró, una amiga i una excel·lent política. A la comissió de la Falla Caminou, la meva comissió, un agraïment molt especial. Me sent molt orgullós de pertànyer a aquesta comissió perquè només tinc que donar-vos les gràcies per el vostre acolliment a la comitiva del president Puig. Per a finalitzar, la visita de Ximo Puig, com a secretari general del PSPV-PSOE, ha visitat la seu dels socialistes alzirenys.